Bé, bon dia. M'acompanya Irene Negre, la primera tinent d'alcalde, i també Pepe Cavaller, regidor d'Acció Urbana i Acció Rural i Seguretat d'aquí del nostre Ajuntament. Bé, avui és un dia de satisfacció per part del govern municipal perquè presentem una de les 3 grans obres emblemàtiques que tenim previst executar dintre en esta legislatura. Concretament, presentem l'arranjament del passeig de la Via, arranjament que en una primera fase està previst que seria des de l'arrabal de Lligallo de Carballo fins al camí de l'Ermita, una execució de 400 metres de longitud, on volem que sigui també una connexió amb l'espai verd, amb la natura del que és el nucli urbà i el delta de l'Ebre, i per això aquest passeig l'hem pensat en fer en solució terrosa. Serà un passeig on aniran 70 arbres de diferents varietats, principalment un d'autòcton que és el lladoner, que és típic d'aquí de l'Aldea, però d'altres també ornamentals, com poden ser la tipuana o paulònia. A més, dins del passeig ficarem un carril bici diferenciat dintre del mateix passeig. També hi haurà rampes d'accés a 3 punts diferents, baranes de delimitació i de protecció als 2 extrems del passeig, i també en aquella cuneta que dona entre el carrer de l'Ebre i el mateix passeig de la Via, li farem un doble tractament, ja que l'entubarem i a més també deixarem a la part de dalt oberta tipus badent perquè pugui recollir aquella aigua que no pugui recollir la part de les canonades. Entenem que aquesta és una gran actuació, un gran espai verd que guanyarà l'Aldea, un lloc d'encontre social, però també una cosa molt important, que és la línia del que portem aquest equip de govern. Canviarà totalment la fisonomia del nostre poble. La canviarà totalment. Sabeu que nosaltres ens vam comprometre quan vam entrar a l'Ajuntament que canviaria la imatge de l'Aldea, i en fets ja ho estem demostrant, i aquesta, com deia abans, és una de les grans obres que pegarà un gran cop d'efecte al nostre poble. Però, precisament en espais verds, aquest és l'inici, o almenys l'eix principal, d'una sèrie d'actuacions que l'equip de govern tenim previst executar abans que s'acabi l'any en quant a espais verds. No només afrontarem això, no només entrarem a l'arranjament d'estos 400 metres de passeig que diem, sinó que a l'altra part, des del carrer La Pau fins al carrer Sant Joan, també al passeig de la Via, allí també farem un altre tractament de passeig, però també plantarem tota una línia d'arbres en els seus recs, en les seves papereres, en els seus banquets, en tots aquells complements que faci atractiu i que també ajude a créixer a la mateixa vegada els arbres d'un tram i d'un altre. Però no hem acabat aquí, sinó que fem com una gran T de zona verda, on aquí hi ha una plaça que tenim aquí al pàrquing, aquí al costat de l'Ajuntament, el que era també l'antiga traçat de la Via, que van fer una sèrie d'actuacions d'asfaltat i d'obertures de vials ara fa un any, doncs també l'acabarem de complementar i donar-li un aspecte més de plaça, on en aquest actual pàrquing anem a plantar una vintena d'arbres, on també li donarem una sensació de plaça, de ser més acollidora. I per acabar d'unir aquesta gran T d'àrea verda que nosaltres estem treballant, també connectarem el passeig de la Via en el carril bici que va a l'ermita de l'Aldea. És a dir, ja vam obrir un vial ara fa pocs mesos atrás, a la zona de Carballo, a la zona on estava abans el camp de futbol de Carballo, un gran vial que se dona molta seguretat als vianants i als ciclistes, però no en tenim prou. També ja tenim encomanades per les regidories que s'encarreguen, en aquest cas d'Acció Urbana i Espais Verds, de que també plantarem molts d'arbres, a la part dreta plantarem arbres i a la part del malecó que queda entre el passeig i la carretera plantarem vegetació mediterrània. La veritat que aquest govern, en poc temps, hem estat decidits a canviar la imatge de l'Aldea i donar
i donar una imatge sostenible del nostre poble, que juntament amb la xarxa de carril bicis, que quedaran connectats una gran xarxa de carril bicis des del camp de futbol fins a la mateixa ermita, passant per la caseta de turisme i pel passeig, a més de la plantació dels arbres, la veritat que la política de sostenibilitat que estem portant per part d'aquest govern és admirable. Bé, feta la presentació, sí que també hem pensat de fer aquí en unes imatges el que serà el passeig de la via perquè es faci una mica més entenedora. Perquè m'ho detrás de mi per això. Bé, això com poden veure, l'Ajuntament estaria aquí en aquesta part d'aquí, contra les finestres aquestes. Això és el pàrquing que parlàvem. Sí, ja sabeu. Això és com seria el passeig via, els arbres, a tota la dreta anirà el carril bici, que seria aquest color més marró, i arbres par i par. Això és mirat des d'una altra perspectiva, allí a la Lligalló Carballo, que seria la connexió entre el pàrquing asfaltat i que seria l'inici del passeig de la via. Repeteixo, tot en solució terrosa, això és mirat des de dalt. En solució terrosa es poden veure els arbres par i par, el carril bici que aniria contra la part del delta, per entendre-nos. Tot això tindríem unes rampes de connexió que estarien tant al Lligalló Carballo com al camí de l'Ermita, com a la plaça Pompilio, i a més, bé, això és una vista una mica més general de com seria el passeig. La veritat que una gran zona verda que guanyarem aquí al poble, on ja podem veure les imatges, ja podem veure que serà molt atractiu per a les persones, serà un lloc d'encontre i, com he dit abans, canviarà la fisonomia del nostre poble de dalt a baix com ha anat.